Jugar és divertir-nos. Jugar ens agrada. Jugar és inventar. Jugar és compartir. Jugar sempre que es pugui. Jugar és despreocupar-se. Jugar és aprendre. Jugar és felicitat. Jugar és un dret. Jugar és córrer, riure i saltar. Jugar és ballar. Jugar és fer música.
de xocolata i que de tant menjar xocolata li agafa diarrea. La Carla somia que està en una piscina molt petita, però que a mesura hi entra més gent, la piscina es va fent més i més gran. La Lla somia que l'avi de la seva mare torna a viure i que els seus amics i familiars es queden per sempre. En Zacaria somia que treu a passejar les vaques que té al Marroc i els dona de menjar. La Lam somia en ser una àguila i poder volar sobre les muntanyes i el cel. La Sandutja somia que plouen gelats i caramels. La Iman somia que existeixen els dracs i la Lina els unicorns. En Mamadou somia que és el president i que cada matí l'orquestra li toca una peça mentre està al llit. La Doa somia tenir una ciutat que es digui Doha City. La Iman somia hackejar el web de l'escola i organitzar un viatge al Marroc per fer una gira amb l'orquestra. La Yusra somia en ser molt feliç. La Mir somiava en estar en el millor parc d'atraccions del món. La Lina somia en parar les guerres i que tothom pugui tenir un guardià que protegeixi de les coses dolentes. La Nicole somia en no deixar mai de ser una nena. La Berta somia en no haver de marxar a mar perquè hem destruït la terra. La Carla somia en ajudar la seva família. En Teo somia que té el poder de teletransportar-se i de crear 1000 espècies de peixos. La Melanie somia en ser una gran ballarina. La Clara somia que tot acaba bé, com en els contes. La Paula somia que s'acaba la pobresa. En Jeroni somia estar sempre amb la seva família. La Joana somia un món sense violència. L'Ashley somia en viatjar a tots els països del món. La Sofia somia en ser actriu i conèixer la seva actriu preferida. L'Estrella somia en ser arquitecte i crear el seu propi planeta. La Fara somia en ser pediatra i curar tots els nens i nenes del món. En Luca somia que la seva gata deixa d'estar boja. La Rihanna somia en anar a la lluna i fer-s'hi una casa. La Victòria somia que feia campana a l'escola. La Yaisara somia que està en un edifici molt alt amb angelets tocant les trompetes. En Mohamed somia que un dia s'aixeca, surt al carrer i tot és de gelatina. La Doa somia que el seu gos ressuscita.